Hola, em dic Carles i avui parlaré sobre el Cal Gori, un establiment emblemàtic de Rubí, des dels seus orígens, el 1933, fins a l'actualitat. Veniu! Aquest vídeo està basat en un article de la Núria Julià Foses, escriptora i gestora cultural, i publicat al butlletí número 88 del 2024. Abans de començar, tinc un convit per tu. Vine a visitar-nos al nostre espai. Estem ubicats a la Biblioteca Municipal de Rubí, a la sala que hi ha just a sota les escales. Allà podràs comprar números anteriors al nostre butlletí i, si vols, també fer-te soci i ajudar-nos a conservar el patrimoni històric i cultural de la nostra ciutat. A més d'això, si el vídeo t'agrada, deixa'ns un like, subscriu-te al canal i activa la campaneta per no perdre't cap novetat sobre la història de Rubí. Abans de parlar de Cal Gori, cal contextualitzar la història de Rubí de l'any 1933, que va ser quan va començar aquest establiment. El tren havia arribat a la ciutat 15 anys abans, el 1918, cosa que va facilitar el desplaçament i va portar un major flux de persones. Algunes de les indústries més importants es trobaven a Can Rosés, a l'Escardívol i Canals de Móra. La ciutat també comptava amb establiments d'oci per a la població i també tallers com a serralleries i fusteries. Entre aquests establiments d'oci hi havia el Cafè Teatre Domènec, administrat per Neus Ferrer Romeu i construït el 1886 per Jaume Domènec. Després de passar per problemes personals, el senyor Pucurull va haver d'abandonar la seva feina al bar i l'establiment es va quedar sense administració. Neus Ferrer llavors va recórrer a un pagès local anomenat Gregori Arús i Sallarès. El Cafè Domènec era molt gran, així que en Gregori va demanar ajuda a la seva dona i a la seva filla. I així va ser com la família Arús va començar a administrar el local. Durant la Guerra Civil, la 12a Brigada Internacional es va establir a Rubí, utilitzant la plaça on es trobava el Cafè Teatre Domènec com a aparcament de camions i de vehicles de combat. Els oficials que donaven servei als traginers que passaven pel poble es van allotjar als 5 humils habitacles del bar Manolo i van llançar a les seves escombraries tot el mobiliari. Després de l'arribada de les tropes nacionals el 25 de gener de 1939, el Cafè Domènec, que es trobava en bones condicions, va ser requisat per la instal·lació de l'auxili social i la falange, i la família Arús va tenir 72 hores per abandonar el lloc. Aleshores, el Gregori Arús va veure en el bar Manolo una possible solució. El bar havia estat tancat durant la guerra i el Manuel Navarro, que era l'administrador, va abandonar Rubí per impagament de lloguer. Amb el consentiment de l'alcalde i dels propietaris del bar Manolo, el 1939, el Gregori va traslladar el Gori del Cafè Teatre Domènec cap al bar Manolo. Un fet curiós és que del 1939 al 1950 la gent obtenia el menjar gràcies a unes cartilles de racionament. Era un moment de postguerra i hi havia escassetat d'aliments. Llavors, a les vinyes d'en Gregori hi havia una plantació de cigrons i corria el rumor de que al Cal Gori es menjaven cigrons. El que la gent no sabia és que aquests cigrons es barrejaven amb cafè i es feien servir com a substitut, ja que en aquella època Cal Gori funcionava com podia. El 1945 mor l'esposa d'en Gregori, Rosina Caís i Borges, i aquell mateix any el seu gendre, el Jaume Martí i Serrano, torna de l'exili i comença a treballar al bar amb la família. El 1947 mor la primera neta d'en Gregori, l'Alba Arús, amb només 16 anys. Ja al 49 neix el tercer fill de Rosa Arús, que fins al seu casament ajudava la mare i després el seu germà, que també ajudava a administrar el local. El bar es va convertir en un punt de trobada de diverses entitats, entre elles la Unió Ciclista Rubí. Les rutes del grup sortien des de la porta de l'establiment, anaven cap a localitats properes i tornaven al punt d'origen. També va acollir la coral La Lira Rubinense, que assajava a la part del darrere de l'establiment. A partir d'aquesta coral va sorgir un altre grup anomenat Niu d'Art, que organitzava diverses activitats i que després es va traslladar al Teatre Domènec. A més, es van validar apostes esportives i es van organitzar campionats de billar. El 1956 mor en Gregori Arús i en el seu homenatge l'establiment va instal·lar un cartell amb el seu nom que manté actualment. El local també passa per algunes reformes i esdevé un punt de trobada per debats futbolístics, per la seva proximitat amb l'antic camp de futbol de Rubí i per haver estat la seu de la penya barcelonista Ramon Llorenç. Entre el 1963 i el 1981, el bar passa per unes reformes importants i es transforma en un bar-restaurant. La decoració canvia i s'incorpora una carta amb tapes,
hamburgueses, entrepans i alguns plats combinats. L'any 1994 hi ha un gran ensurt quan un cotxe envaeix l'establiment i provoca danys greus i alguns ferits. A partir del 2000 passa a mans de l'Alfred Martí i la Chili Malla. El local esdevé un centre d'iniciatives gastronòmiques i culturals. El 2010 es du a terme una reforma que recupera elements arquitectònics originals, com el terra hidràulic i la volta catalana, i es milloren espais emblemàtics com la sala de billar, convertida en un punt de trobada per veure els partits del Barça. Cal Gori col·labora actualment en projectes socials i lingüístics com el voluntariat per la llengua, pel qual rep un reconeixement el 2022. Amb la pandèmia, el 2020, Cal Gori es reinventa amb menjar per emportar, incorporant opcions veganes i mantenint el seu esperit d'adaptació i servei proper a la comunitat. Per llegir l'article sencer ens pots visitar al nostre espai a la Biblioteca Municipal de Rubí i comprar el butlletí número 88, que a més d'això parla sobre el Museu Vall Honrat i sobre els immigrants catalans a Rubí. Som amb l'Alfred, el propietari del Cal Gori, que ens parlarà una mica d'aquest quadre i de decoracions del bar. Aquest quadre és de Daniel Bas, un pintor rubinenc bastant conegut, fet l'any 75. Jo recordo d'aquest quadre, el meu pare em va venir a buscar els maristes i tornant vam passar per casa aquest senyor i el tenia fet a casa seva. Després aquí, quan el van portar aquí, que es va ficar al principi a l'altra banda de la barra, i aquí es va posar l'any 83 després de les obres de remodelació de Cal Gori. I s'ha convertit en una icona de Cal Gori. Realment és molt bonic, és en daurats, molt maco. I aquí a Rubí, en Daniel Bas n'havia fet bastants. I és una icona de Cal Gori i és un gran orgull tenir-lo i és molt important. Doncs aquí tenim el Gregori Arrussellarès, que és el fundador de l'establiment, el meu besavi, ell junt amb la meva àvia, Rosa Arús, van començar l'any 33. Posteriorment doncs, va venir el meu avi, Jaume Martí Serrano, i van presentar l'establiment fins als anys 70, que llavors aquí hi ha el quadre genealògic que hi ha hagut. El Gregori Arrussellarès amb la seva senyora, el meu avi amb la meva àvia, Rosa Arús i Caís, els meus pares, Frederic Martí i Maria Antònia Busquets, que van ser els que van fer el canvi de bar a bar-restaurant. I va ser un pas endavant molt important. I seguidament doncs, la meva senyora, la Chili Malla, i jo mateix. Hem estat aquí fins ara, encara estem continuant. I després aquí hi ha uns quadres que vam fer servir quan vam fer l'exposició dels 75 anys. Unes obres de l'any 56, la barra estava a l'altra banda, i aquestes altres obres de l'any 63, que va ser una barra nova i diferent. Tot ha sigut molt important, també ha col·laborat la meva germana i tota la família hem estat sempre endavant i tirant endavant les coses. Aquest és el Saló Rosa, que era el menjador antic de casa meva, que el vam arreglar al seu moment per ampliar aquest menjador. Vam conservar el terra que hi havia i el sostre, que també és original. I aquest moble el va fer el meu avi i la meva àvia quan va tornar de l'exili francès l'any 46. No t'oblidis de deixar un m'agrada al nostre vídeo, que és molt important per nosaltres, i segueix-nos a les nostres xarxes socials escanejant aquest codi QR. I digue'm aquí als comentaris si coneixies el Cal Gori i si sabies de tota aquesta història. I una última cosa, fes-te soci de la nostra entitat i ajuda'ns a conservar i protegir el patrimoni de la nostra ciutat. Al mes et sortirà més barat que un esmorzar al bar. Fins aquí el vídeo d'avui i t'esperem al pròxim. Adeu!